Xarxa AccessCat. Xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya. Departament de Recerca i Universitats. Les pinzellades d'AccessCat. El 6x15 de 2025. Com fer una societat més accessible? Idees per al dia a dia. Blanca Àrias Badia. Grup de recerca Tradilex. Universitat Pompeu Fabra. Doncs gràcies, Carme. Ja has dit el títol de la presentació, sí que és important aquesta idea, no?, de petites idees. És una presentació sense pretensions i moltes coses que diré, de fet, seran opcions personals, però potser poden servir a algú que escolti, ja sigui ara o més endavant, la pinzellada. El que farem és... Aquesta pinzellada ve de tres grans punts de partida, diguem. D'una banda, els investigadors de la xarxa AccessCat fem recerca sobre accessibilitat des de diferents perspectives i una idea que es repeteix en diversos projectes que hem fet, tant en els punts de partida quan plantegem els projectes com en les conclusions, de fet, és la gran manca de sensibilització que hi ha social pel que fa a la necessitat d'accessibilitat, molt en concret d'accessibilitat comunicativa, però en general d'accessibilitat. Això ho trobem en projectes dedicats als entorns educatius, al lloc de treball, al transport, per exemple, a la cultura i l'oci. Ara mateix estem coordinant el projecte UNIVAC aquí a la Universitat Pompeu Fabra i ens ha quedat molt clara la necessitat que tots els agents responsables de la provisió i de la gestió de l'accessibilitat a l'entorn, en aquest cas de l'educació superior, que és el tema que aborda UNIVAC, tinguin aquesta corresponsabilitat en aquesta gestió i en aquesta provisió d'accessibilitat. Sé que la paraula corresponsabilitat normalment s'aplica a l'àmbit domèstic, però em sembla una paraula molt útil, un terme que és molt transparent pel que fa a que tots nosaltres com a membres de la societat som corresponsables per aconseguir, no?, aquesta situació d'accessibilitat. I el que faré és fer servir conclusions que tenim de recerca en el nostre contacte directe amb usuaris, en aquests projectes que hem fet centrats en els usuaris. Us els presentaré a través d'elements que són típics de l'storytelling, no? El Víctor Sanz, en el llibre L'arte de contar històries del 2017, diu que l'storytelling necessita tres elements bàsics, que són personatges amb qui puguem connectar. En aquest cas us presentaré un personatge amb discapacitat i un personatge sense discapacitat, barreres que tenen aquests personatges i objectius que es fixen. En aquest cas veurem objectius al llarg d'un dia qualsevol, entre setmana, i a la ciutat de Barcelona, i idees que ens puguin ajudar a tots a superar aquests reptes d'accessibilitat que trobem en el dia a dia. Començo aleshores presentant-vos els protagonistes de la pinzellada, que són la Sara i el Sebastià. La Sara és una psicòloga, és una psicoterapeuta, que és una dona cega, usuària de gos pigall, i el Sebastià és una persona que no ha reportat cap discapacitat. De fet, els que treballeu en accessibilitat sabeu que això és un gran tema, no? Totes les persones que potser tenim davant que tenen una discapacitat invisible i no la coneixem i no l'han reportada, doncs en aquest cas el Sebastià és una persona en principi sense discapacitat que treballa com a administratiu en una universitat pública catalana. Què fan tots dos, no? Cadascú doncs, a casa seva. Tot això són imatges suggerents, no? Probablement comencen el dia i han de fer coses que fem tots, no? Com ara dutxar-se, potser posar una rentadora perquè han fet esport el dia anterior. I per fer tot això, què fan? Han de triar productes, no? Han de triar productes de neteja. Pot ser que triïn productes que estiguin etiquetats en braille, pot ser que no els triïn, pot ser que triïn una rentadora que tingui un sistema que avisi per veu, per exemple, que acaba un programa, pot ser que es fixin que la rentadora tingui uns botons que de manera tàctil guiïn sobre l'ús de la rentadora. El mateix passa si es volen fer un cafè, no? O pot ser que no es fixin en tot això. Per tant, conclusió per tots nosaltres. Una primera cosa que podem fer com a membres de la societat és fer un consum conscient dels productes, no? I potser, tot ho dic absolutament, no?, des d'aquest àmbit personal, és una opció personal per cadascú, prioritzar productes i marques que apostin per l'accessibilitat en el seu disseny d'entrada.
tots dos personatges van cap a la feina, no? Hem dit que la Sara és psicoterapeuta, doncs va cap a la consulta amb autobús. En aquest cas, es guiarà, ja que us he dit que és a Barcelona, per aquests codis navilents que hi ha a les parades d'autobús, que li proporcionaran informació sobre la parada on és, possibles vies alternatives si hi ha cap incidència de trànsit, i responsabilitat de tots que aquest tipus d'informació no estigui malmesa, que la preservem. I un cop dins de l'autobús es guiarà per la megafonia. No? Sabeu que tots els autobusos, pràcticament ja a totes les ciutats grans, funcionen amb avisos de megafonia i amb avisos visuals. Doncs, com a passatgers de qualsevol mitjà de transport públic, podríem ser responsables de fixar-nos que totes dues vies de comunicació funcionin en tot moment, perquè pot ser que hi hagi directament un usuari i ens hi fixem, o pot ser que l'usuari hagi de fer servir el servei d'aquí un moment, i si avisem al conductor o la conductora que una de les dues vies no funciona, estem fent un bé, diguem, des del punt de vista social. El Sebastià, en canvi, anirà en bicicleta cap a la universitat, i ja que va en bicicleta, hi ha algunes coses en què s'haurà de fixar, no? Per exemple, quan aparqui la bicicleta serà important que no trepitgi els paviments podotàctils, que potser la Sara farà servir de camí cap a la seva feina. Us haureu fixat també com a vianants simplement que moltes vegades tenim decoració, no? I si aquí tenim assistents que tenen comerços o locals, us convido a fixar-vos molt en això. A vegades tenim decoració que tapa la via pública, que és un problema per les persones amb mobilitat reduïda, per les persones, per exemple, que es mouen amb bastó per la ciutat, o podem trobar aquest tipus de cartells, no?, que ens anuncien qualsevol oferta, per exemple, el cafè del dia, que també són al mig de la via i que impedeixen el pas, no?, o són un desafiament innecessari del tot. Llavors, en conclusió, coses que podem fer. Fer una conducció conscient de qualsevol vehicle, no? Patinets, cotxes, bicicletes, qualsevol vehicle. Tenir responsabilitat en l'ús de l'espai públic. Això inclou coses com les que acabo de dir, però també, per exemple, ara amb la Revetlla de Sant Joan no parem de veure notícies de persones neurodivergents que es queixen dels petards, no?, que es fan sonar a l'espai públic, i per mi és un altre exemple de mal ús que no contribueix a una societat accessible. Podem estar atents a aquest funcionament de serveis, com ara la megafonia, la senyalètica digital que he comentat, i, important, també com a membres de la societat podem estar atents a situacions clares de discriminació en l'ús del transport. Ara fa poc s'ha publicat una notícia d'una sentència que es va fer el mes d'abril, en què un taxista de Barcelona ha estat condemnat a pagar una multa per negar-se a dur a dues persones cegues usuàries de Ghospigay, per tant podria ser la Sara perfectament, en el seu taxi. Llavors, tots nosaltres com a ciutadans podem perfectament en un moment donat ser testimonis d'una situació així, i depèn de nosaltres intervenir o no si ho considerem pertinent. Un cop a la feina, això s'està treballant, és un tema que té un interès creixent, no? Ens haurem de fixar en els entorns físics de la feina, no?, que siguin adequats per persones amb capacitats diverses, també en els entorns digitals, no? En un moment donat, la Sara pot tenir un pacient amb hipoacúsia, el Sebastià pot tenir un company amb hipoacúsia, i estar atents, no?, a les bones pràctiques de comunicació oral, a donar vies alternatives si fem una reunió en línia, tenir previstos, per exemple, uns subtítols, tenir prevista una possible interpretació si tenim un company que sigui signant. I tot això s'aplica no només als entorns més directament laborals, no? O sigui, el despatx on treballo, l'aplicació que més faig servir digital en què treballo, sinó també a altres serveis, no? Si les meves oficines tenen una cafeteria, si tenen un gimnàs, doncs que tots aquests serveis complementaris també es fixin en l'accessibilitat. Per tant, com a idees, si depèn de nosaltres fer un disseny accessible dels llocs de treball, i l'investigador Jean Maria Greco ens diu, no?, la importància de fer això ex ante, que vol dir abans que aquell entorn es faci servir. I fa poc a l'empresa Dow Jones vaig estar comentant, no?, també la importància de fer accessibles tots els processos de selecció relacionats amb la feina, aquests serveis complementaris que acabo de comentar. Sempre que puguem, una manera relativament fàcil de fer això
és per defecte oferir la informació en formats múltiples, no? A la cafeteria, que no només tinguem la carta en paper o que no només la tinguem amb un codi QR que pugui no ser accessible per persones cegues. I, en general, a l'entorn laboral és important apostar per l'autonomia dels usuaris. Si no és possible aquesta autonomia per algun motiu determinat, donar-los un acompanyament que sigui sostenible en el temps, no? I amb què els usuaris puguin estar satisfets. Al vespre d'aquest dia que us presento, com a idea, la Sara anirà a veure una exposició de bicicletes antigues i, com veieu, és una exposició que des del punt de vista tàctil és molt sorprenent. Podrà tocar aquestes peces perquè, a més, farà una visita guiada especialment dissenyada per persones cegues. En aquest sentit, la Sara no està del tot contenta perquè avui és un dia entre setmana i li hauria agradat poder anar a gaudir d'aquesta exhibició en qualsevol moment de la setmana o del mes i amb els acompanyants que ella triés i no específicament amb un grup de persones cegues. Els museus que sou aquí sé perfectament que esteu treballant en això, sé que és molt difícil de gestionar, però sí que és una qüestió que ens apareix en els projectes cada cop que ens adrecem a usuaris, no? Aquesta manca de tríada d'opcions d'accessibilitat. En aquest cas, com que és una visita especialment dissenyada per persones cegues, tindrà una audiodescripció, cosa que és molt interessant i, a més, està feta ad hoc i serà de bona qualitat. Ara tornaré al tema de la qualitat. En el cas del Sebastià, avui li toca dur al pediatre el seu fill i només que ha entrat a la consulta s'ha trobat una pantalla en què havia de treure un número i després l'han cridat per aquest número sense cap avís de megafonia per aquesta pantalla que veieu al fons de la imatge, en aquesta sala d'espera que us he posat en una fotografia. En aquest cas, com que el Sebastià hi veu bé, no tindrà cap dificultat per accedir, però podria haver estat la Sara que aquell dia hagués dut al pediatre el seu fill i, evidentment, hauria tingut molts problemes per fer simplement aquesta gestió d'arribar a la sala d'espera i saber quan l'avisen per entrar a la consulta si tota la informació es transmet per canals visuals i a través de màquines que no estiguin pensades perquè les facin servir persones amb perfils diversos. Finalment, tots dos es posaran una sèrie a la seva plataforma preferida i aquí tindran l'opció de fixar-se si tenen a l'abast serveis d'accessibilitat, subtitulació, audiodescripció i també si aquests serveis estan ben fets. Si no estan ben fets, tots com a usuaris podem denunciar la manca de qualitat de serveis d'accessibilitat a les plataformes a través dels canals d'atenció al client i crec que és una molt bona pràctica que ho fem les persones que treballem en aquest àmbit perquè així a poc anirem millorant tant l'oferta com aquesta qualitat de serveis. Per tant, com a resum, facilitar aquests processos, sobretot en un àmbit com la salut, que és especialment important, pot ser especialment estressant per un usuari, i estar atents a aquests serveis en l'oci. I fins aquí la meva presentació i moltes gràcies. Finançament. Xarxa AccessCat. Les pinzellades d'AccessCat, el 6x15 de 2025, formen part de les activitats de la xarxa AccessCat i tenen el suport del Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. 2021 XARDI 00007. Aquest vídeo reflecteix exclusivament els punts de vista dels autors. AccessCat i els organismes finançadors esmentats no es fan responsables de la informació que conté ni de l'ús que se'n pugui fer. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats. Contacte. Web de la xarxa AccessCat, accesscat.net. accesscat.net. Correu electrònic xarxa.accesscat@uab.cat. Twitter, @xarxaaccesscat. LinkedIn, xarxa AccessCat.